mai que riure ens farà encara més savis, més complets i segurament més respectats. També he parlat molt de que em sento orgullós de ser de Barcelona i amb la decisió que acabem de comunicar ara mateix de ser ciutat refugi, no sabeu lo content que estic d'estar encara més d'acord amb aquest orgull. Jo estic orgullós de Barcelona i orgullós de la Festa Major. Bona Festa Major!